I darrere ja els tenim en aquests dos jugadors del Mallorca, Joan Sastre, Don Prats, qui guanyarà en aquest qüestionari de com es coneixen l'un a l'altre. Primera pregunta per a Don Prats sobre Joan Sastre. Gol d'en Joan Sastre amb assistència de Marc Pedraza contra el... Ja pista, no? Va ser contra l'Ontinyent. Jo anava a l'Olímpic de Xàtiva, tio. I no existeix. No era a segona. Si no, tenia ni l'Olímpic de Xàtiva. Però de Xàtiva, quan jo altres anys, no ho veig que era, ja que té. Ara fa 7-8 anys, en Xàtiva. Bueno, Cero, doncs no passa res, eh? Serà complicat no. També per en Joan Sastre endevinar no. Aquesta primera pregunta sobre Natdon. Aquí ets de forma professional ja, l'etapa professional de Natdon Prats, de la trajectòria esportiva a part molt del fàcil, Mallorca. És molt fàcil. Fàcil. Bueno, man, un és el Mirandés. Un altre és el Burgos, no? Un altre és el Mirandés. No te'n puc dir si jo, no? Un altre és el Racing. I després va tornar... Ah, no, un altre és el Tenerife. I després va tornar a Mallorca. Ha encertat, Adon. Quasi. Molt bé. Vinga, bon anem, Adon. Segona pregunta. Aquesta és fàcil. L'has de saber, vull dir. Nom d'escà d'en Joan Sastre. Duc. Sí. Vinga, segona pregunta. L'he arreglat, Berto. L'he arreglat. En aquest. Hem d'escalar. Ho he tingut que pensar antes, eh? Sí, però jo què sé. Contra qui? Pujo historietes. Duc. Pregunta per en Joan Sastre sobre Natdon Prats. Contra quin equip debuta a primera Natdon? Uf, m'has pillat aquí, eh? Contra el... No me'n recordo ni jo. Contra el Tenerife. Contra l'Atlètic de Madrid. No. Contra el Jerez. No. Don, digue-li. Contra el Getafe. Oh. Sí. Don li diuen a Porreres, en Joan i la seva família, és mal nom. Els pelats. No. Què té cop? Aquí sí que no tenc sortida, no ho sé. Aquesta no la sabràs. Com seria? Digue-li. Berto, digue'l tu. Can Corró, no? De Can Corró, digue'l. Can Corró, tu. Nom d'escamp de futbol d'Artà. Ses Pesqueres o Es Figueral? Es Figueral. Fuera. No ho sé. Les Pesqueres. Perquè pensava... Allà on era de vora, que hi jugava en Jaume, el preparador físic. L'escolar. Era el Figueral. Ah, el Figueral, veus. L'Artà. Ara pensava... Molt bé, doncs. Me volia posar a Raval, tio, que Raval te'n coneix, tio. Sí, cap de vegada. Sí. Camp de futbol de Porreres, et don. Tens dues opcions, també. Ses Forques o ses Eres? Ses Forques. Ses Forques.
Efectivament, efectivament. No, no. És una cosa com més que tantes, no? Que jo he fet els meus deures. A veure. Vist el restaurant allà, de Vores Camp, de Forca... Nom de restaurant familiar d'Artà, de Nat Don, de sa família. Oh. No, i mira que el sé. Es Parisien. Ahí, ahí. Que t'agrada, que t'agrada. Apel·latiu que li van posar esberros en Joan Sastre. Et don. Un cafú de porreres. Sabala de porreres. Berto, aquesta era molt fàcil. Com va celebrar 700 a segona divisió Nat Don Prats i nom de l'hotel de Vitòria? Nom no me'n record gens, però així com ho va celebrar sí que me'n record perfectament. Van arribar tard a l'hotel, no, van arribar tard. Van arribar pres. Van arribar pres. I res, havien de partir després d'una hora i perquè havien d'anar a Bilbao i havien de viatjar per seguir celebrant 700. I res, se va dutxar i entre broma i broma va agafar el bornot i va dir, jo el vaig voler sortir per la mort i vaig dir, No. Van pujar a l'hotel, van pujar en el bus, tot en Riquet, van a l'aeroport i encara l'albornot i bueno, jo crec que va ser un poc així com ho fas a l'obrat. Sí, i van berenar i tot en l'albornot i ja vaig, te'n recordes? Sí, per dins l'aeroport en l'albornot. Pues res, et dona, ha estat orgonyador d'aquest enfrontament, a veure qui coneixia més a l'altre. Duis quasi 3 anys compartint habitació, compartint confidències i has segut més que ell. En aquest test ràpid per saber amb qui era que se coneixia més. Hombre, jo des de que m'ho vas dir m'he preparat bé. Més o menys he perdut uns 15-20 minutets amb estudiar bé en Joan i demés. Mira que no he entrat ni a Instagram ni res, però bueno. Estic content d'haver-li guanyat. Jo també m'he preparat per aquest partit, però crec que aquest àrbit d'aquesta videoconferència ha estat un poc fluixet, ha fet les preguntes un poc fluixes, ha donat més facilitats a un que a l'altre. Bueno, això... No tindrem en cap moment en compte aquestes declaracions teves, com deia Nat Don, s'ha de saber guanyar i s'ha de saber perdre, i en aquest cas Nat Don Prats és el guanyador d'aquest test de Partners in Crime.